Bueno, avui, segon dia, ja estem equipats i vestits de moto, hem esmorzat de puta mare, i avui, una altra vegada, amb en Xavi i amb en David. No s'ha quedat una pel·luta. No, no, no. Això que està molt malaltat, eh? Sí, que està molt... Sí. Ara avui hem dormit molt i molt bé. I ara, cap a Fraga. O sigui, estem a Tudela i ara anirem cap a Fraga. Avui farem el recorregut pels Monegros per la banda nord, diguem, per l'altre costat, pel nord de l'autopista. Aviam què tal serà. Esperem que sigui una cosa ben parida. Recte. Ja vaig a davant. Bueno, també podríem anar per allà, eh? Oh, fem com una petita volta. Ara sí, ara sí. Dintre del que ha de ser, eh? Bueno, tenim que arreglar el escape. Què tens? No, escape palanca.